Va dir més, va dir, aquestes imatges ens avergonyeixen a tots, per la qual cosa ja han donat les instruccions perquè centres de secundària cobren els deutes pendents, va dir el molt honorable president. Perquè això és l'origen de les protestes en el sector educatiu. Com moments parlaven de les retallades en el sector públic valencià, d'ensenyament i sanitat, que han mobilitzat a milers de ciutadans, però els retalls en ensenyament, en educació, la falta d'una aposta clara i decidida per l'ensenyament públic, no fa falta que posem exemples ara, ve de més lluny, s'arrossega des de fa més temps. Davant això, centenars de centres educatius han dit prou. Jo suposo que per al senyor Soler estaran tots equivocats i manipulats, però la bona qüestió és que han dit prou i han escenificat amb protestes variades la seva preocupació i el seu rebuig per aquest tipus de polítiques que no saben prioritzar el que és important o el que és més greu, que no tenen entre les seues prioritats ni l'educació ni la sanitat públiques, caldria especificar, perquè privades sí. I entre la comunitat educativa, part de la comunitat educativa està l'alumnat, uns joves que pateixen no només fred, més de 50 instituts s'afegien en la campanya Fabra tenim fred, sinó pateixen també la falta d'inversió en l'ensenyament públic. I pateixen, a més, i es justifica la seva intranquil·litat, unes perspectives gens alentidores per al futur, amb un índex d'atur juvenil rondant el 50%, el més alt de la Unió Europea, com vostè coneixerà, i el més alt de la història. Els joves van protestar per la situació de l'ensenyament i van protestar pel seu present, però també van protestar pel seu futur. Jo no sé què esperaven que feren, què volien que feren quan veuen els seus pares en l'atur, almenys un de cada quatre el té, al seu pare o a sa mare en l'atur, i quan escolten que cal un esforç, sempre cal un esforç eternament en la mateixa direcció, mentre al mateix temps llitgen al diari, per exemple, que alguns dels qui es demanen aquest esforç desvien a les seues butxaques diners destinats al tercer món. Perquè això és el que llitgen els joves, igual que ho llegim nosaltres. I els joves, en companyia de molts altres, que semblen per fi haver despertat de l'anestèsia, van eixir al carrer i pensem sincerament que els hem d'estar agraïts per això. Els hem d'estar agraïts. I ho van fer d'una manera pacífica, al Lluís Vives i a tantíssims altres centres. Però aquesta sentada d'un centenar de xicons i xicones, que podrien ser perfectament els nostres fills, ha esdevingut tristament un símbol, perquè aquesta innocent protesta, d'altra banda justificadíssima, torno a repetir, com reconeixia el propi president de la Generalitat, o reconeixia el president de la Generalitat abans que algú li diguera home, no sigues tan sincer, perquè portem governant així de 7 anys, i clar, tanta sinceritat, a algú li pot esguitar. Perquè és curiós que el senyor Soler aprofita sempre, i aquest és un parèntesi, per tirar culpes de la gestió de Gandia al govern socialista, bé, lògicament, però la situació en la Generalitat sembla que és producte d'una espècie de conjunció astral que s'ha produït ahir sense que hi hagi ningú responsable, no? I sembla que el PP acaba d'aterrar ara en tot això. Jo no sé on treballava vostè, senyor Soler, la legislatura anterior, que treballava a la Generalitat o treballava a Saturn. Bé, però com dic, arran de tot això, hi ha càrregues policials, hi ha agressions, hi ha detencions a menors que han donat la volta al món, perquè estem en l'era de la tecnologia i allà estan les imatges que tots hem pogut veure. I quan es demanen explicacions davant d'aquesta desproporcionada actuació policial i aquesta brutalitat que ens retrotrau altres temps, entra en escena el ja conegut com a Sheriff Moreno. No voy a explicar mi estrategia a los enemigos, diu. I ho diu mentre pegava clarificadores palmaetes en la taula. No sé si ho heu vist, però suposo que ho heu vist tot, no? Que porc i que trist. Perquè, clar, que trist que el cap de la policia considere l'enemiga a la ciutadania. El Sheriff Moreno, perquè crec que denominar-lo cap de la policia ens hauria d'intranquil·litzar a tots, efectivament va cometre un excés verbal, del que per cert no ha demanat encara perdó, o
probablement li va trair el subconscient i va declarar el que realment pensava. I és molt perillós tindre al front de la policia gent com eixa, que per cert també va col·locar el Partit Socialista. L'excés de la policia és evident, haja o no haja rebut ordres d'algú. I ho diem nosaltres, ho diu el propi sindicat de la policia i fins i tot ho diu el ministre de Justícia o el portaveu del Partit Popular al Congrés dels Diputats. Almenys van dir això fins que va canviar el guió i començaren a parlar de radicals, d'antisistema, de manipulats, etc. Que hi hagueren també excessos per part dels joves? Doncs probablement. I nosaltres també els condenem. Però està clar, i ahí estan les imatges, van ser posteriors a les dues desproporcionades càrregues policials i fruit de la indignació en veure, a més, les respostes del senyor Moreno o de la delegada del govern. Una delegada del govern a qui, per cert, vostès han convidat a signar en el llibre d'honor de la ciutat el proper divendres. Jo no sé si en això demostren el seu finíssim sentit de l'humor i de l'oportunitat o és que realment, i més probablement, demostren la seva voluntat de provocar. I bé, no passa res, així ens tindran. I ja li dic jo que ens tindran a molts, a rebre a la senyora Sánchez de León. Però bé, el ben cert és que, efectivament, els nostres fills, que havien eixit al carrer a manifestar el seu descontent amb una situació insostenible, van ser tractats com a delinqüents i van ser agredits per la policia. I ningú poden romandre impassibles i hem de reaccionar. I per això nosaltres demanem les responsabilitats que pertoquen. Les polítiques encarnades en la delegada del govern, que per això la delegada del govern, per al bo i per al ruïn, perquè clar, quan els delegava el govern era d'un altre partit polític, vostès, per exemple, sí que demanaven responsabilitats a aquest càrrec polític i també demanem, evidentment, les responsabilitats policials que se'n deriven d'una exhaustiva investigació que, per cert, ja ha encetat el fiscal i que un jutjat ja ha admès a tràmit. Ja veurem com queda. Per suposar, anem a donar suport a la proposta d'acord que presenta el PSOE, demanant les compareixences parlamentàries que pertoquen, com ja ha fet el nostre diputat al Congrés a Madrid, tot i que el propi ministre ja ha dit que va comparèixer el dia 15 al Congrés, però bé, nosaltres també demanem que acudisca donant suport a la moció del PSOE, del cap de policia. Gràcies.